A la COPE i en el matí de Menorca temps ara per la informació com us arriba des de l'Ajuntament de Ciutadella. Just fa un any de les eleccions que van significar un canvi de govern a l'Ajuntament de Ciutadella. El nou equip de govern, format per el PSM, PSOE i Gent per Ciutadella, va manifestar entre les seves prioritats millorar l'atenció a la ciutadania i assolir uns nivells elevats de transparència. En Sergi Cervera és regidor d'Atenció en el Ciutadà, Comunicació, Noves Tecnologies i Transparència a l'Ajuntament de Ciutadella. Avui el tenim aquí a COPE Menorca. Sergi, molt bon dia. I quines novetats s'han introduït en aquests 12 mesos en el servei d'atenció a la ciutadania de l'Ajuntament de Ciutadella? Bon dia, Miquel Àngel, i un plaer estar aquí al teu programa de COPE Menorca. La veritat és que en aquests 12 mesos a l'Ajuntament de Ciutadella han fet força feina en el que són les 3 branques d'atenció a la ciutadania, amb una clara intenció d'aconseguir fer una institució més pròxima i accessible al conjunt dels ciutadans i les ciutadanes. En aquest any, per exemple, hem concentrat tots els serveis d'atenció al ciutadà a la planta baixa de l'Ajuntament, a la plaça del Bord, i hem traslladat també a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, que abans estava a Casa Milionària, en el Camí de Mó. Han creat també un servei com és la defensa del ciutadà i, sobretot, han reforçat l'OAC, incorporant-hi un funcionari i creant un punt de tramitació àgil, que, per exemple, suposa que els ciutadans, quan van a demanar o quan van a obtenir un certificat, com pot ser el certificat de viatge, el certificat d'empadronament, l'històric, quan volen tenir informació de com s'ha d'obtenir el PIN ciutadà, o han de modificar les seves dades de padró o donar-s'hi d'alta, no fa falta que treguin números, sinó que al punt de tramitació àgil, que està just a l'entrada de l'oficina, poden obtenir tots aquests documents. I després, el que és ja l'oficina més del registre, el que era la tradicional OAC, s'ha incorporat també una altra persona, un alumne de garantia juvenil, que els hi dona assistència en la digitalització de totes les instàncies que presenten els ciutadans, i a més hi ha una persona, que en aquest cas és la coordinadora de l'OAC, que també dona el servei d'informar al ciutadà de qualsevol tràmit que ha de fer a les diferents àrees de l'Ajuntament de Ciutadella. Jo crec que avui en dia, després d'aquest any, hem posat un granet d'arena perquè el ciutadà estigui millor atès i tingui a l'abast i de forma concentrada tota la informació que en un moment donat li cal d'obtenir de l'Ajuntament. Mos ratlli ara del servei de defensa en el ciutadà. Què aporta aquest nou servei? Bé, com hem dit abans, la defensa del ciutadà és una de les 3 branques en què es divideix tradicionalment l'atenció ciutadana i que ara s'ha incorporat a l'Ajuntament de Ciutadella. És una figura de protecció molt habitual als països nòrdics i que cada cop és més comú també als ajuntaments del sud d'Europa. En el cas de Ciutadella, des de fa uns mesos, està ubicat als baixos de l'edifici consistorial, juntament amb l'OMIC, i té com a finalitat, tal com hem explicat, garantir els drets de l'administrat en els seus tràmits amb l'administració. Coordina, per tant, o coordina més també els temes de queixes i suggeriments, tant els que es fan en línia com els presencials, i proporciona, entre altres, informació als ciutadans sobre els seus expedients, quan així ho sol·liciten. En general, la idea és poder evitar una cosa que a vegades és habitual, que és la sensació d'indefensió que tenim les persones davant els actes administratius del propi Ajuntament, moltes vegades per falta d'informació o per no saber qui ens pot proporcionar la informació que requerim. Precisament el Servei de Defensa del Ciutadà vol ser un punt d'enllaç entre l'administrat, entre el ciutadà i la ciutadana, amb l'administració, per tal de poder a vegades desencallar aquests tràmits que s'allarguen en excés o sobre els quals ens
els falta informació i l'assessoria adequada, que és un poc el que pretén aquest servei, que és sobretot un servei d'ajuda al ciutadà. També, si entram en el web municipal de l'Ajuntament de Ciutadella, podem veure que ha canviat d'aspecte. Efectivament, així és, Miquel Àngel, hem reformat estructuralment tot el web municipal i ho hem fet, el que també és important pel ciutadà, un cod zero, perquè es fa mitjançant Silme, que és una empresa, és un mitjà propi de l'Ajuntament, és una empresa pública que està participada per tots els ajuntaments de l'illa i per el Consell de Menorca, justament amb aquest canvi d'estètica, amb aquesta incorporació de serveis, amb aquesta millora en la claredat i en l'accessibilitat del ciutadà a la pàgina web. Han creat també un portal de transparència en què els ciutadans poden, entre altres coses, consultar tota la informació relativa als pressupostos de 2016, les bases d'execució, la comparació, l'estat de comptes, els deutes que té l'Ajuntament, els préstecs, és a dir, una multitud d'informació econòmica i que està actualitzada a l'any 2016. També s'ha posat a disposició dels ciutadans la declaració de béns i activitats dels regidors, els sous dels regidors, els òrgans de govern, la seva composició. En general, a poc a poc es va incorporant tota la informació que qualsevol ciutadà té dret a conèixer, tant dels càrrecs públics com de l'administració pública. I bé, el que no s'ha posat encara es posarà en les pròximes setmanes, els pròxims mesos, perquè és evident que dins aquesta nova política, dins la voluntat de l'equip de govern, hi ha una idea molt clara de que la transparència és una obligació de l'Ajuntament de cara al ciutadà. Jo crec que Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet perquè mai en la història d'aquest Ajuntament la seva plana web havia tingut tanta informació tan detallada com a hores d'ara. Des de fa uns mesos, els plans de l'Ajuntament s'emeten en streaming per internet. Supos que això és una novetat més en la relació de millores que s'han introduït per atracar l'activitat municipal als ciutadans. Sí, és un poc el que anàvem comentant abans. Anàvem fent passes en la voluntat de que cada cop l'activitat institucional estigui més a l'abast dels ciutadans. En definitiva, que l'Ajuntament sigui més proper a la gent. Ara mateix qualsevol ciutadà el tercer dijous de cada mes pot seguir el ple ordinari de l'Ajuntament a través del web municipal, des de casa seva, via streaming, també els extraordinaris. Juntament amb això s'ha hagut d'incorporar una xarxa wifi a la primera planta i d'aquesta manera les entitats, ciutadans, periodistes, els propis regidors, oposició poden desenvolupar la seva feina amb eines del segle XXI, poden consultar internet dins les dependències municipals i bé, poden fer tots els tràmits habituals en el segle XXI mitjançant un telèfon mòbil, una tablet. És a dir, que ens hem pujat en el tren de les noves tecnologies d'una forma decidida i també com el propi progrés i la pròpia llei a poc a poc van requerint. I ja per acabar, és evident que en les noves tecnologies cada vegada canvia més la forma de relacionar-nos amb l'Ajuntament. Quins tràmits pot fer un ciutadà avui en dia des de casa seva i sense tenir necessitat de desplaçar-se a dependències municipals? Bé, els ciutadans poden fer ja la majoria de tràmits en l'administració local avui en dia des de casa. Sí que es ve que per això és essencial tenir un certificat electrònic, com pot ser el DNI electrònic, com pot ser el certificat que expedeix la fàbrica de moneda i timbre, o també amb el PIN ciutadà que directament es pot sol·licitar a les oficines d'atenció a la ciutadania. Una vegada sol·licita, al cap de 3-4 dies es rep una clau PIN, i amb aquest número la persona pot obtenir a través de la web municipal, de la carpeta ciutadana,
pot sol·licitar certificats de viatge, d'empadronament, consultar rebuts, presentar instàncies online, i ho fa d'una manera immediata. Jo crec que val la pena perdre uns minuts i informar-se sobre com es poden fer aquests tràmits, quins certificats són vàlids, ja que una vegada es tenen actius, després l'estalvi de temps i desplaçament és significatiu. A més, són tràmits que es poden fer durant les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana. Això, per exemple, vol dir que si una persona un diumenge ha d'obtenir un certificat de viatge de forma urgent perquè ha de partir al capvespre en l'avió, ho pot fer digitalment des de casa seva sense pagar cap tipus de taxa i pot tenir el document que li permetrà tenir accés al descompte de resident i que d'una altra manera no hagués pogut fer així perquè hagués hagut d'esperar que l'oficina d'atenció al ciutadà estés obert i tal vegada ja l'avió havia partit perquè era una urgència. En definitiva, són eines que els ciutadans ens faciliten l'organització del temps, ens faciliten l'operabilitat en l'administració, ens estalvien cues i segurament fan que la nostra relació amb l'administració pugui ser molt més eficient i tenir-ho tot concentrat dins el nostre ordenador, de manera que sempre tenim la informació a l'abast. Molt bé, fins aquí aquest temps d'informació que us ha arribat des de l'Ajuntament de Ciutadella. Agraïm a en Sergi Cervera, regidor d'Atenció a Net Ciutadà, Comunicació, Noves Tecnologies i Transparència de l'Ajuntament de Ciutadella, que ens hagi acompanyat. Gràcies i molt bon dia. Molt bé, moltes gràcies, Miquel Àngel, i com he dit abans, un plaer estar aquí als matins de Cope Menorca.